jo he acabat la meva ponència dient White Matter Matters, no? Que en català voldria dir que la substància blanca és important. La substància blanca és una part del cervell, que no és la substància gris, que serien les neurones, sinó que és aquella, la part que aïlla el cervell, però que és també molt important. I llavors nosaltres hem descobert una proteïna de la substància blanca que és molt important i que a més està relacionada amb l'esquizofrènia, que és una malaltia psiquiàtrica greu. Si nosaltres ens hem centrat en aquesta proteïna DDR1, que és una de les proteïnes però que és important en la substància blanca, i ara conjuntament amb químics volem explorar nanopartícules per poder veure si utilitzant aquesta proteïna, la DDR1 de la substància blanca, podem arribar al cervell d'una manera més fàcil, per dir-ho d'alguna manera, no? I per tant millorar els sistemes de diagnòstic de les malalties psiquiàtriques, que en aquest moment és difícil, i després també poder arribar amb fàrmacs a punts més concrets del cervell a través d'aquestes partícules o nanopartícules utilitzant vies d'entrada com podria ser aquesta proteïna DDR1.